És Bode Winkoul, realitzador holandès que presenta el seu primer llargmetratge de ficció al Festival de Cinema d'Autor. Cowboy és una història tendra on un nen amb una situació familiar complicada volcarà el seu amor en un ocell caigut d'un arbre. Je moet eten. Drinken. Toen ik begon met schrijven, had ik helemaal geen boodschap. Ik begin te schrijven omdat ik dat heb meegemaakt. La pel·lícula comença en positiu, tot i parlar de la mort. Per això la poden veure nens a partir dels 9 anys, sempre que els pares no tinguin por de parlar d'aquests temes amb els seus fills. Hier zit een hond, levensgevaarlijk. Dieren en planten horen buiten. La pel·lícula és una mostra del que ofereix el festival. Cinema independent de talents emergents que no troba sortida en els circuits comercials. Films zoals deze gaan zonder festivals. Si no existissin festivals d'aquest tipus, aquestes pel·lícules moririen, perquè no hi ha diners per a produccions així. El cinema americà té molts diners per promocionar els seus films, però sense aquesta mena de festivals, el cinema d'autor no tindria sortida. Cowboy va ser escollida per representar Holanda com a candidata a millor pel·lícula de parla no anglesa als Oscars i es va endur el premi a millor òpera prima al Festival de Berlín. Aquí la podreu veure aquest diumenge.